Bueno, doncs fent recordatori d'allò de la novel·la El amor en los tiempos del cólera, jo estava pensant una miqueta en l'avorriment amb el temps de coronavirus, no? No tothom estem obligats a fer deures i a treballar, també hem de tenir el nostre espai d'entreteniment, de lleure i de deixar passar el temps sense fer res útil, no? Procrastinar una miqueta, que ja ens toca. Llavors he estat buscant coses per passar aquests dies, pàgines que no tenen cap més intenció que passar l'estona, que fer una miqueta el tafaner, fer el curiós, veure què trobem por ahí, o simplement entretenir-nos. Poder també per sortir una miqueta del mòbil, jo sé que molts juguem al Candy Crush, però arriba un moment que mirar tota l'estona el mòbil carrega, no? Llavors, us iré passant coses de diferents tipus, però avui començarem per lo més bàsic, que és això, simplement passar el temps. I com a primera pàgina us presento aquesta, alaup.com. Quan poseu alaup.com, no cal posar el .cat, veieu? alaup.com, ens surt aquesta pàgina. Llavors, amb l'idioma, podem canviar-ho a català, euskera, galego. Simplement, això és un recull de pàgines de manera temàtica. És un buscador temàtic com els antics, però que està molt i molt bé. Que ens interessa, per exemple, el tema de la televisió i ràdio, per dir alguna cosa. Vale? Doncs piquem i tenim totes les cadenes de televisió amb tota la seva informació, doncs això, programació, televisió a la carta, etc. Que ens crida l'atenció, doncs no sé, la cuina. Doncs a cuina teniu totes les pàgines web, les més conegudes sobre cuina. Perquè recetes a fuego lento, això per exemple va molt bé quan teniu mainada a casa, Cocina del Mundo, Caprichos de Cocina, tot això són receptes. Hogar Útil, que és la pàgina de l'Arriñano, no sé, fotografia. Doncs igual, Fotoprix, Fotoplatino, Niconistas, Canon, National Geographic, Foto Espanya, totes les pàgines que hi ha fotografia. La veritat és que és una pàgina que està molt i molt bé. Mira, infantil també, veus? Totes les emissions, tant de televisió com online, per la mainada. Vale? Ja us dic que està molt bé per això, per deixar passar el temps. I parlant de deixar passar el temps, canviem de pàgina i tenim e-passatiempos. Que passatiempos és això exactament, una pàgina de passatemps i prou. El que passa és que és poder una de les més completes que m'he trobat mai, perquè hi ha de tot actualitzat i de tota mena. Per exemple, jo que sé, agafes sopes de lletres, les tens temàtiques amb imatge, paraules a l'atzar, de números, dius, no, temàtiques. Doncs, per exemple, jo que sé, serveis d'internet invertebrats, art. Veus? D'art hi ha 378. Veus? Tu entres i te surt una altra, i es van modificant, es van afegint cada dia. Aquí sota us explica com es juga, simplement és marcar d'un costat a l'altre la pàgina que ens interessa. Mira, per exemple, aquí, cincelado, la primera i l'última. I veieu? Ja queda borrada d'aquí. I també hi ha una versió per imprimir. Si dius, no, guaita, m'estimo més fer-ho a boli, doncs a boli. Vale? I a part d'això tenim, perdoneu, que se m'ha escapat, tenim tota mena de jocs. Jeroglífics, per exemple, les diferències són molt xulos i estan complicadets, vull dir, estan per passar una estona bona. Els jocs de concentració estan molt bé, i jocs típics d'internet, de cartes, etc. Hi ha una pàgina molt similar que es diu tarcus.info, que també té una quantitat brutal de passatemps online. Es van actualitzant cada setmana, excepte els anagrames que s'actualitzen cada dia. Vull dir que n'hi ha moltíssims. Vale? La següent possibilitat per passar l'estoneta, doncs aquesta, els puzzles, que ara us explico ben bé explicat. Ara us explico perquè n'hi ha molta cosa.